Hola, muy buenas tardes a todos los espectadores de MediTV. Vamos a dar un rápido repaso a las noticias más destacadas de este lunes. El titular principal de portada se refiere a la agricultura, la compra de fincas rústicas enfila otro récord en Castellón. La inversión en tierras alcanza la cifra más alta de operaciones de compra-venta desde el pasado año 2008. La adquisición de terrenos agrícolas, citrícolas en plena producción supera los 3.000 euros la anegada. Dedicamos un espacio importante de la portada para los deportes. Abrimos con el triplete histórico del Playas en el europeo. El club logra tres títulos absolutos y una plata sub-20 en el cross por clubs de Orpesa. Llevamos el empate del Castellón contra la Nucía 1-1. El Castellón deja escapar dos puntos en el minuto 89. Pepe Reina hace autocrítica tras el caos del Villarreal en Elche contra el último clasificado. Más temas, Castellón se tiñe de verde para reivindicar más investigación contra el cáncer. Más de 5.000 personas participan en la marcha en la capital de La Plana. Castellón suma 13.400 pensiones de incapacidad permanente, el 60% de las totales. La mitad de las que se solicitan son denegadas. Y por último, llevamos un tema curioso, un apellido de mano a la madrina de la Gaiata 10 en la presentación en el Palau de la Festa el pasado sábado por la noche. Cara a las próximas fiestas de la Magdalena, claro. Pues esto ha sido todo. Un saludo a los espectadores de MediTV. L'interès per la terra com a valor refugi en l'època d'inflació està agafant pes a Castelló i per tercer any consecutiu marca xifres superiors al rècord dels últims 14 anys aconseguit en el 2008. La transmissió de finques rústiques a la província durant el 2022 se situa en 9.304. Del total, una tercera part, entorn dels 3.400, corresponen a operacions de compra-venda, mentre que la resta són principalment herències, per la qual cosa, tenint en compte del minifundisme, és un factor que eleva la xifra. Les peticions de testament vital, el document que indica per escrit les instruccions a donar al metge sobre mantindre o no la vida de manera artificial, arribat el cas de no poder expressar-lo, s'ha disparat en els dos últims anys a Castelló. No en va, en el 2020 només 145 castellonencs havien registrat les seues voluntats anticipades i en el 2022 el tancament de l'exercici és de 3.585 persones vives de la província havien inscrit el seu desig pel canal legal en el registre de voluntats anticipades de la comunitat. La xifra s'ha multiplicat per 24, si bé és cert que des del novembre del 2021 existeix l'opció de sol·licitar-ho amb un sol clic des de casa per via telemàtica certificada. Va ocórrer fa just un any. La ramaderia va saltar al primer pla del debat polític arran de la polèmica sobre les denominades macrogranges. Durant unes setmanes es va parlar llargament d'explotacions intensives i extensives i de normatives de benestar animal. I es va deixar en segon pla el paper que exerceixen aquestes instal·lacions en el medi rural de la província, com és el cas de Castelló. El soroll polític va canviar de tema amb cap de poques setmanes, però la incertesa del sector segueix present, més encara després d'un 2022 especialment complicat.
Castelló s'ha vestit del seu emblemàtic color, el verd, que també és el de l'esperança i el de la lluita contra el càncer. Prop de 5.000 de castellonencs van participar en la 7a marxa organitzada per l'Associació Espanyola contra el Càncer de Castelló amb l'objectiu de conscienciar sobre la necessitat de continuar investigant sobre aquesta malaltia, de la qual es diagnostica de mitjana cada dia 10 casos a la província. També és clau la recaptació de fons destinats a projectes d'investigació i a l'ajuda als malalts en el seu dia a dia. Borriana va viure ahir un intens matí amb dues activitats centrals. D'una banda, la 24a trobada de boixeteres de la ciutat a la Llar Fallera i d'una altra, la popular cursa de Sant Blai a la plaça del Pla. Dos actes que van aconseguir concentrar a milers de persones de totes les edats dispostes a gaudir d'un assolellat matí. Hola, me llamo Jafer, soy de Portugal, vengo de la Universidad de Lisboa y estoy haciendo aquí mi Erasmus prácticas en Psicología del Trabajo en el equipo WANT. Por tanto, vengo a hablar un poco de mi estancia aquí, que fue una experiencia muy buena porque primero el equipo es muy encantador, yo pude acompañar de perto las intervenciones y también la investigación, por tanto, del proceso. Al mismo tiempo, también tuve la oportunidad de viajar mucho por España, que es siempre una cosa muy buena, conocer otras culturas, conocer muchos pueblos, también aprender otro idioma, que yo no hablaba ni nada de castellano antes de venir, y también las personas que se conocen, por tanto, se conoce personas de todo el mundo haciendo Erasmus, y es siempre una experiencia mismo muy guay, hay siempre experiencias nuevas a acontecer, hay siempre algo a acontecer, y así que recomiendo hacer una práctica, Erasmus práctica, estudios, cualquier tipo de estancia, es mismo una experiencia muy diferente, única y que recomiendo a todos. Así que muchas gracias y como se dice en Portugal, até já. Un any més estem ací en la Festa de la Cartofa, la que recordem que també van tindre un premi europeu d'EUCO, de les cofradies gastronòmiques, i dia que esta festa, quinta essència, el que nosaltres volem, que fora tot el ruta, i és ja ruta del sabor, el producte de proximitat, el producte del sector primari, i aquest producte tan magnífic és la carxofa, i la restauració, i aquest producte dut a la cuina i dut a la gastronomia. Una línia de treball que volem fer des de la Diputació Provincial de Castelló i que li doni força a tota la nostra província. Todos nuestros diputados y diputadas están por la comarca del Alto Mijares y nosotros aquí en Montanejos, y una vez más se demuestra lo que viene siendo esta apuesta importante de la Diputación en contra de la despoblación. En esta comarca hemos triplicado las ayudas que llegaban, hemos pasado de 2,6 a 8,1 millones de euros. Es una de las comarcas que más necesita de esas ayudas porque es también una de las comarcas que más afectada está por la despoblación. La inquietud de Montanejos, ¿no?, por ser protagonista de su futuro, y eso hizo que
se constituyera una fundación de turismo en la que están presentes todos los empresarios de Montanejos y bueno, y ahí se decide verdaderamente las líneas de actuación que sigue luego Montanejos a lo largo del año. Bueno, y además es un ejemplo de colaboración público-privada, ya que la propia Diputación también aporta fondos a esta fundación, igual que la Generalitat, igual que el Ayuntamiento y sobre todo igual que los empresarios, ¿no? Que ellos de esa manera pues son protagonistas verdaderamente de, como digo, del futuro de su municipio, ¿no? Avui estem aquí per a presentar el projecte de xarxa d'oficines al Cerera Pime en entorns rurals, no? Un servei que s'implanta als centres CEDES amb una persona tècnica especialista i una de les vessants de la digitalització, per tal de reforçar i dotar d'activitats a empreses i persones emprenedores de l'interior de les comarques del nord de Castelló. La Diputació de Castelló pues, dona un pas més, no? Per l'aposta ferma per les empreses en zones rurals de la província, una cosa que portem ja desenvolupant els últims 4 anys, millorant la digitalització, millorant la connectivitat entre les nostres empreses, millorant aquest diàleg que hi ha entre la nostra institució i l'interior de la província. Creiem que és una aposta ferma de promoció econòmica a la Diputació de Castelló per a poder diversificar millor l'economia i a part per a que les petites i mitjanes empreses que són el motor de l'economia de les nostres comarques pues, siguin més competitives i ajudem a fer aquesta xarxa, no?, que ajuda a l'economia interior i que al final acabe pues, implementant polítiques efectives per a poder recuperar població i poder equilibrar tota la nostra província. Molt bé, gràcies, Pau. Jo penso que fomentar aquest emprendedorisme en l'interior és bàsic per a que en aquest gran repte, en esta batalla que duem, no? de vertebrar més el nostre territori. Avui presentem aquesta xarxa d'oficines d'Accelera Pime de la Diputació de Castelló. Unes oficines que tenen com a objectiu ajudar a les empreses de la província a ser més competitives i de ser-ho mitjançant l'ús de les noves tecnologies. D'aquesta manera, aquestes oficines es constitueixen com una ferramenta útil que ajudarà a millorar la situació de les pimes i dels autònoms i autònomes de les zones rurals, en aquestes zones rurals que sabeu que a nosaltres tant, no?, ens ocupen i ens preocupen. Estem així a la porta de la subdelegació de govern, d'on venim a entregar en registre el que van ser les conclusions de l'última mesa de la ceràmica, que com bé sabem van quedar els agents socials i totes les forces polítiques representades en la Diputació d'entregar un escrit a la ministra Reyes Maroto, la ministra d'Indústria, a la vicepresidenta del govern i també al president del govern. En l'entrega que hem fet així, també en l'assistència de la subdelegada del govern, Soledad Ten, i directament anirà a estos ministeris i a la presidència del govern aquestes sol·licituds que pensem que són totalment justes i que passaven, recordem, per la immediatesa en les ajudes, també perquè s'incloguera a ANFE, que frites, esmaltes i colorantes ceràmicos, que per cert avui hem tingut ja també la bona notícia de que ja estan incloses, que també en el tercer dels apartats, criteris, foren criteris en què se considerara la repercussió social que tenen les empreses gas intensives en el seu territori i finalment la possibilitat de reiniciar els contactes comercials amb Argèlia. També en la mesa de la ceràmica van quedar per a una propera reunió el dia 14 de febrer i esperem tindre, i de fet en una ja l'hem tingut, molt bones notícies respecte a aquestes reivindicacions. Avui presentem el primer festival d'arts escèniques participat pels joves, anomenat Xalar a l'Almaestrat.
Aquest projecte és un dels primers resultats de la posada en marxa del Pla Provincial de Joventut, on vam iniciar el passat 28 de desembre a Morella amb una convivència a la comarca dels Ports i en aquest cas treballarem amb els i les joves de la comarca de l'Alt Maestrat. Aquest projecte, que a continuació ens explicarà més detalladament Pedro Granero, que és membre de l'associació que s'encarrega de desenvolupar-lo, naix de les reunions que venim realitzant amb les mancomunitats de la nostra província i de la demanda que ens fan aplegar de les nostres comarques. Amb aquest projecte el que pretenem és fomentar la dinamització cultural en les zones rurals i motivar la participació directa de la joventut, de manera que són ells i les joves les que s'impliquen directament en aquest projecte, sent partícips directes des de l'inici. Aquest projecte, en aquest cas, el que és el Festival d'Arts Escèniques, es celebrarà els dies 12, 13 i 14 de maig als municipis de Benassal i Albocàsser, però amb possibilitat d'ampliar a altres municipis. En aquest cas, Culla ja està, ja forma part també, i bueno, amb possibilitat de que s'ampliï a altres municipis. I el que sí que va dirigit és a joves d'entre 14 i 30 anys. I des de la Diputació hem treballat des del primer moment en activar l'àrea de joventut, implementant activitats al territori com la que vam realitzar a Morella i ara realitzem a la comarca de l'Alt Maestrat. A més, en el cas de Xalar a l'Alt Maestrat, ens assegurem que la programació interpel·la a la població jove, perquè són elles i ells les que han realitzat la selecció de les obres que s'exhibiran. A més, generen una experiència de participació de la joventut en diverses tasques del que comporta la gestió cultural. I bé, donen la paraula a Pedro Granero, que és membre de la Plataforma Escènica, que és l'associació que realitza en aquest projecte, que és, pues, com estàvem comentant abans, molt innovador i que és un poc una experiència pilot en aquesta província almenys, i per tant esperem que tinguin molts èxits i moltes més edicions. Para no te cortar lo que saltaran virutas metálicas ni nada, pues lo que hicimos. O sea, que solo nos queda esa. Nos queda, no, están todas. De todas formas, sí, por ahí. Hicimos pruebas en varios puntos de la provincia, buscando un poco de tanto chodos como este, desde el punto de vista de idoneidad eran perfectos, metros, y en el fondo de ese sondeo es donde tenemos el sensor. Eso se, lo registramos, lo vemos en la universidad, porque fíjese, allá tenemos una pequeña antenable suficiente para lo que necesitamos. Y en la alimentación eléctrica, pues lo que hicimos fue adquirir un pequeño panel para así asegurarnos que, bueno, aquellos un poquito más tumbados son los que ya existían por parte del observatorio para dar servicio a todo lo que es la necesidad de energética del observatorio. Más mantenido. Y además que dura una máquina de este tipo. Pero, digamos, todo lo que se había preparado quieren sellarlo para así podríamos. Pero de todas formas hay muchas más zonas. En Japón, o en Alaska, o en California, este lo registra. Y esto hoy. La placa solar. Aquí hay una pequeña batería. Porque, bueno, el observatorio, la módem, esto es. Entonces nosotros nos comunicamos con él y le decimos, envíame este paquete de datos. ¿Este quién es? Este es del
es del consorcio. Sí, sí, que de allí ven enseguida. Por la zona de la zona de Encarcera entre Vecchio Cueva, pues sí, mira, avui mateixa, avui dilluns, estan començant aquestes tasques en el fresat de l'asfaltat existent per a poder-lo asfaltar. Evidentment, avui no se posaran a asfaltar i aquests dies esperem que la pluja pues, no ens fastidie molt les tasques de manteniment i d'execució d'aquests vials. Però bueno, avui s'estan fent, inclús plovent, aquestes tasques, conforme te dic, de fresat, que és pues, aranyar aquest asfaltat existent per a després ja tornar-lo a reasfaltar. Són 10 vials en els que venen de les propostes veïnals de pressupostos participatius de l'any passat, del 2022, en un import d'execució de 200.000 euros que vam aprovar en la incorporació de remanents en el mes de març-abril, però ja saps el que passa en Benicàssim, si una volta entrem ja en Setmana Santa, parem d'asfaltar i sempre esperem o bé a final d'any o a principi d'any, com en este cas, per a fer els asfaltats, antes de que vingui ja el colp fort de la gent de l'estiu, inclús de Setmana Santa. Enguany, com que eren molts vials del casc antic de Benicàssim, vam esperar a que passarem el dia de les paelles per a que i si asfalten que se quedarà ara, pues no quedaré pues, malograt en el dia de les paelles. Entonces, per això hem esperat ara esta setmana. Pues lo que està passant en Benicàssim, la veritat és que no ho entenem. Portem 7 mesos intentant captar l'atenció de la vicepresidenta del Consell, la consellera Mas, que va vindre a Benicàssim aquest estiu i li van posar de manifest la nostra necessitat de que vinguera a veure el centre, de que el coneguera i bueno, va dir que sí i encara no ens ha fet cas ni a ninguna de les peticions, ni a ninguna de les invitacions que li hem cursat, ni a ninguna de les cites que li hem demanat per a poder parlar d'aquest model de gestió que pensem que és important. Va ser en el mes de juny-juliol del 2021 quan l'expresidenta Mònica Oltra va vindre a entregar-nos l'obra ja definitivament acabada. A partir d'ahí, des de l'Ajuntament van posar en marxa tota la part administrativa per a poder que el centre tinguera una llicència d'activitat i, mentrestant, pues, parlar d'aquest model de gestió. Què ens va passar? Pues que al final la consellera no ens ha recibit de ninguna de les maneres i la veritat és que estem molt preocupats perquè aquesta és una obra molt demandada, molt necessària per a Benicàssim, per tots els serveis que preste, perquè a més és un 2x1, no? Que dic jo, perquè la part de baixa són 2.000 metres quadrats en la que la planta baixa és una part dedicada per al centre de majors, la part més social, però la part de dalt, la primera planta ja és una planta plena de serveis, des de podologia, peluqueria, infermeria, assistència psicològica, en una capacitat per a 80 persones que podran disfrutar d'aquest centre de dia i es podran atendre en serveis de primera qualitat, que és el que volem. I el que volem és fer una gestió compatible. Sabem que la conselleria aquest mes de gener ha estat adjudicant-se la gestió de centres arreu de tota la comunitat, inclús també així en la província de Castelló i, sin embargo, Benicàssim li ha passat per alt. Jo penso que si és una qüestió política, de color polític, no hauria de ser, perquè al final és que aquestes qüestions aquí de veritat perjudiquen és al ciutadà. Hauríem de tindre més altura de mires i treballar per aquest objectiu comú que és millorar el dia a dia, la vida quotidiana dels nostres veïns. Home, i tant, si a més és gent gran, gent que va utilitzar el CEAM, no entenc qui se retras perquè l'edifici està completament acabat. Efectivament, l'edifici està completament acabat, el mobiliari que ja teníem la consignació, 500.000 euros per a equipar-lo, o sigui, per a donar-li totalment equipat a la gestió de la conselleria. Ens va ser revisat, una volta va arribar el mobiliari a la conselleria, van dir que aquest projecte era un projecte que estava algo obsoleto i que havien passat molts anys i que necessitava una revisió per a fer-lo més funcional. Vam revisar el projecte, vam tornar a fer uns altres plecs de contratació, hem contratat un mobiliari més funcional i al final què passa? Pues que les portes estan tancades i que els nostres veïns no entenem conforme no entenem nosaltres perquè és que els centres estos municipals d'estar tancats no guanyen res.
Desde el Ayuntamiento de Onda queremos hacer una gran apuesta por el desarrollo personal y profesional de los vecinos de Onda, y por eso ponemos en marcha este nuevo espacio, este aula mentor, ubicada en el Casal Chove y equipada con equipos informáticos para que cualquier ondense pueda mejorar su formación y también su empleabilidad. Es un aula que hemos abierto en el Casal Chove de Onda, donde pueden venir todas las personas mayores de 18 años que quieran mejorar su empleabilidad. Para matricularse tienen que venir al Casal Chove, al aula mentor, y habrá una persona que les asesorará en los diferentes cursos y podrá matricularse directamente porque la persona les matriculará. Si tú haces toda la rama de cursos, te convalidan el itinerario entero. Y luego con ese itinerario, que te certifican tanto cursos individuales como el itinerario completo, cuando tú tienes el certificado de un itinerario puedes acreditarte las competencias profesionales a través del proceso de evaluación y asesoramiento de Labora. Cada vez que finalices el curso, los exámenes sí que son presenciales en el aula mentor de la localidad donde te hayas matriculado. Avui hem aprovat en una sessió plenària presentar-nos a la nova edició d'ajudes que fa l'IBAZA, l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial, per a millorar zones industrials. Ens hem presentat a totes les edicions que es van portar a terme des del 2018, en 2020 se van suspendre per la pandèmia, i esta vegada anem a actuar sobre la zona de La Joya, en la carretera de Nules. Són 76.000 euros d'inversió, que sumats als 700.000 aproximadament que s'han invertit fins ara, ens apropen als 800.000, bueno, entre els 750.000 i els 800.000 euros. Així se va millorar la xarxa d'aigua per a poder posar hidrants contra incendis, per a millorar la seguretat de la zona. També se va millorar la petrolització per millorar els pas de vianants, per exemple, i la zona verda que hi ha allà al costat, que està en un estat una miqueta lamentable. Anem a posar també mobiliari perquè se pugui utilitzar més aquesta zona verda, que hi ha gent que l'utilitza, encara que estigui molt en l'extraradi. Se va canviar també la il·luminació, perquè encara són làmpades de vapor de sodi, se van a posar luminàries LED que són molt més eficients, el qual també estalviarem en un futur diners en energia i en CO2 més a l'atmosfera. I aquesta actuació segueix en la línia, com he dit, de les anteriors, que des del 2018 s'han anat actuant en tots els polígons industrials que tenim, millorant-los, també en actuacions com, per exemple, millora de la senyalització, tot per estimular i per afavorir tant que les empreses que se vulguin incorporar a Borriana ho tinguin el més fàcil possible, com també millorar l'accessibilitat d'aquestes zones i dotar-les també d'un aspecte més modern i, per suport, millorar la seguretat, com he dit, es farà en la xarxa d'hidrants contra incendis. En algunes altres actuacions, per exemple, s'han posat càmeres de vigilància, en aquest cas no, perquè ja les tenim en aquesta entrada de Borriana. I en altres carrils bici, per exemple, també s'han pogut enllaçar totes les zones industrials en carrils bici perquè qualsevol pugui anar en bicicleta d'una forma segura als seus llocs de treball. L'objectiu d'aquestes actuacions, com ja hem dit, ja portarem 750.000 euros d'inversió, és per a millorar els polígons industrials i per a modernitzar-los. Hola, bon dia. La setmana passada, des de l'Ajuntament i sobretot des de la meva regidoria i Junta Local Fallera, vam anunciar el que serà el pròxim pregoner per a les falles del 2023. Des de l'any passat es va decidir que cada any fos un pregoner distint i que fos una persona vinculada al món de la festa, al món de l'escriptura, del vers, de la poesia, i enguany entre tots hem decidit que siga Javier Gual. Javier Gual és faller de la Mota des de moltíssims anys, on ha escrit un sinfín de pleitesies, ha sigut mantenedor de la Reina Fallera, president de la mateixa falla, i estem contentíssims que siga ell el que donarà la benvinguda a les falles del 2023. L'acte del pregó i cridar serà el 26 de febrer i sí que serà el començament de tota la festa, donarem inici a aquest dia.
Com sempre anirem a recorrerem les quatre sectors de les falles, se dirà el prego en aquests sectors, i finalment des del balcó de l'Ajuntament. No vull adelantar res, però estem treballant per a que l'acte siga més complet, per a que n'hi hagi alguna que altra sorpresa. Intentarem també que n'hi hagi aquest xoc de llums i música conforme va haver l'any passat, i pense que per a començar, per ser aquest primer acte de falles, quedarà un acte molt bonic i molt especial per ser aquest inici de la gran festa. Seguidament ja els següents caps de setmana vindran les cabalgades, com és habitual, i ahir estarem a no res d'aixa plantada els nostres monuments quan de veres se veurà l'esforç de tot un any dels fallers als nostres carrers.